El murmuri d'una abella. Em va embruixar. Si algú em pregunta per què, em seria més fàcil morir que explicar-ho. Esperança és aquella cosa amb plomes que es posa a l'ànima, canta melodies sense paraules i no s'atura mai, mai. Em capbusso al pou del meu cos i acabo en un altre món. Tot el que em cal ja ho duc a dins. No cal buscar un lloc més. Ara que ets lliure i l'única obligació que tens són els teus somnis, què faràs amb el temps? No puc treure'm els ulls de sobre. Ara que em veig, no puc deixar de pensar-me. No em puc creure les trampes que han fet les meves mans, els sermons que han creat client-los, les muntanyes que he esmicolat amb els dits, i les muntanyes que he construït amb tota la merda, en què la gent ha intentat matar-me llançant-me-la.
miramos hacia adentro, allí donde nadie nos ve, ni se nos escucha, ni se nos oye que gritemos con toda la fuerza de nuestro ser. Debajo de la superficie de las exigencias yace un universo de emociones no expresadas, heridas no cicatrizadas y necesidades no satisfechas. Y entonces me observo, me escucho, me siento y me rompo. Me rompo al descubrir que el presente, mi presente, es el de la mujer del pasado infinito. En cada pas, no mirar, era un assoliment impossible. Amb les mans a la cara no volia veure-ho, però eren transparents, blanques, descolorides, gairebé de vidre. Amb els ulls mirant a terra. Els ulls oberts cridaven silenciosament. Que vinen darrere i que crearan les bases del comportament futur.
El mal i el dolor viscut de les dones del passat s'ha quedat gravat en l'ADN humà. I reflexiono, i penso que és la nostra responsabilitat canviar-ho a través dels nostres actes, els nostres pensaments i els nostres mecanismes de funcionament del dia a dia. Però també, i molt important, reflexionar en com eduquem els humans que venen darrere i que crearan les bases del comportament futur.